piano, sí. Llavors, sabeu què és un estudi? Haureu fet algun segur. Un estudi són peces, és una peça curta que treballa algun aspecte musical, o de la tècnica, o del fraseig, de la musicalitat, o aspectes més descriptius, com pot ser evocar paisatges o evocar diverses coses. Ja ho veurem durant el recital que faré, ja veureu que faig tot tipus d'estudis, i ja ho aniré explicant cada un d'ells. Bé, doncs, explicat això, us introdueixo una miqueta en el que va ser la història dels estudis. M'agradaria que us quedés clar una data, que és el principi del segle XIX, vale? Cap als anys 1830, aquí va ser on, en la meva opinió, es van sentar les bases dels estudis per piano. Explicada aquesta data, anem una miqueta enrere en el temps, perquè el pianoforte, el piano, aquest instrument que coneixem, que veiem aquí, no va ser inventat en aquella data, va ser inventat un segle abans, una mica més d'un segle abans. Però clar, com tot invent, la seva transcendència en el públic i la gent va arribar a poc a poc, i més amb l'època que estàvem, tot anava més lent. Doncs els primers estudis que es van escriure per piano, concretament per piano, van ser els de 1810-1830. I els compositors més importants d'estudis tenien a Anglaterra Muzio Clementi i Cramer, un alumne seu, que feien un tipus d'estudis més per treballar a casa, més estudis per al taller del pianista. Estudis de tècnica, estudis de polifonia, però tot per un mateix. A París teníem, bueno, un moviment cultural increïble allà, i compositors com Chopin i Liszt escrivien els seus estudis, que segurament aquest compositor us sonarà, perquè Chopin enguany comemorem el bicentenari i està sent esbombat per totes les televisions. Doncs aquest era un dels compositors, els dos els sentireu avui, i un altre compositor que teníem a Alemanya, que també hi havia un moviment molt important allà, era Schumann. Schumann va revolucionar el món dels estudis, amb la seva fantasia formal, va escriure penso els primers estudis amb concepció de concert. Estudis escrits no per treballar al taller, sinó per ser tocats aquí com avui en recitals. I de fet els estudis que sentireu avui són una selecció no d'aquests estudis de treball tècnic de casa, sinó estudis de concert, que són aptes, o sigui que són peces curtes per escoltar molt agradables. Bé, doncs, els antecedents d'aquests estudis, d'aquest 1800, d'aquesta data que us he dit, són tots els compositors que feien exercicis o estudis per escalfar les mans o per treballar pels seus alumnes. I no són estudis per concert. El que passa que avui us introduiré amb dues simfonies de Bach que ell va escriure per als seus alumnes i pels seus fills per ensenyar-los mecànica de piano, i penso que són d'absoluta qualitat per poder ser escoltats. Són peces, són carregats. Després d'aquesta data, totes les bases que s'han sentat continuen, i la forma dels estudis com a peça curta que treballa una característica de la música continuarà fins als nostres dies. Després d'aquesta data, doncs, tenim compositors a finals del segle XIX com Moskowski, que potser coneixeu o no, és un compositor rus que no és tan transcendent com Chopin i Liszt. I després ja a principis del segle XX tenim dos compositors que sentireu avui, Scriabin i Debussy, perdó, Scriabin i Rachmaninoff són els que sentireu avui, i un altre compositor, Debussy, que avui no sentireu, que són els que revolucionen els estudis amb nous llenguatges del segle XX i noves maneres d'escriure. Després, quan us toqui els dos estudis, us explicaré de què va aquesta innovació. I més endavant sorgiran compositors com Ligeti i John Cage, que innoven més que la forma en la manera d'escriure els estudis. Per exemple, John Cage, per escriure els seus estudis, té la brillant idea d'agafar un mapa d'estrelles i col·locar un paper pautat a sobre de partitura, fent dibuixets on surten les estrelletes, i ja escriu la seva obra mestra d'estudis per piano. Llavors, cada un dels punters aquell, per mètode d'ensar, determina quin valor tindrà, no, perdó, el valor el determina per la distància lateral. Determina quina intensitat tindrà, si serà un cluster, si serà un cop o només una nota, o, bueno, tota una història. Clar, són maneres noves d'escriure, però el concepte de peça curta continua, i encara ara. Inclús hi ha compositors que han escrit estudis en llenguatge de jazz, i bueno, s'ha fet de tota la història. Comencem a recitar, doncs. La primera obra que interpreto, de Bach, un compositor clau